Aquest 12 de maig a Catalunya hi ha unes eleccions on Catalunya s'hi juga molt. No només pel que fa al procés d'independència, sinó que també s'hi juga pel que fa a la credibilitat, al futur del país, de la identitat, de la llengua, de la cultura, de les nostres tradicions, de la nostra manera de ser. Portem anys, molts anys, amb un intent d'etnocidi i lingüicidi permanent per part de l'estat espanyol. Des d'aquells que en la dictadura de Primo de Rivera ens deien que ens enviarien o que s'havia d'enviar a Catalunya el pitjor que hi havia a l'estat espanyol, fins als que van arribar a Catalunya als anys 60, 70 i actualment, que viuen, treballen entre nosaltres i no s'han dignat a aprendre ni parlar mai en català. Un exemple el teniu amb el bocamoll de la UGT de l'altre dia del míting del PSOE. La realitat és que des dels anys, sobretot 50 i 60, hi ha molts municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també de Tarragona, on s'ha minoritzat els catalans a casa seva. Municipis on el català, la llengua catalana, és pràcticament inexistent. On van arribar pobles sencers, sí, pobles sencers d'altres regions o de regions de l'estat espanyol, buscant un futur millor, deien que venien a aixecar Catalunya. Resulta curiós com van venir a aixecar Catalunya, però van ser incapaços d'aixecar la seva terra. Però aquest és un altre debat. Gent que mai s'ha sentit catalana i que no se sentirà catalana, i la prova la teniu en què a ciutats com Badia del Vallès, barris com Nou Barris, Bellvitge de l'Hospitalet, Sant Cosme del Prat de Llobregat, Sant Roc de Badalona, i podria seguir amb una llarga llista de barris, hi viu una determinada població que mai votarà un partit d'obediència catalana. Votaran el PSOE, votaran Ciudadanos, votaran el PP, votaran Vox, votaran els de Podemos o els de Sumar, com vulgueu dir-li. En tot cas, són partits polítics que no defensen ni pensen en clau catalana. Pensen i practiquen una política en clau estrictament estatal, estrictament espanyola. Són partits polítics que no els importa la llengua catalana, que no els importa les nostres tradicions, les nostres cultures, la nostra identitat. Són partits que voldrien una Espanya única, castellana, sense pluralitat. Aquesta Espanya que sempre ha anhelat Castella. La mateixa Espanya que ja es va gairebé carregar la llengua aragonesa, que gairebé es va carregar la llengua asturiana. L'extremeny, aquesta Espanya que li agrada destruir altres cultures, que va causar els etnocidis i genocidis d'Amèrica. Volen una Espanya, una grande i libre, com sempre han dit. I aquí hi tenen aquesta gent que, com he dit, són col·laboradors. Torno a dir, com el de l'UGT. Persones que, malgrat haver nascut, segurament a Catalunya, viscut i treballat, tenen un accent castellà fort que demostra que deuen tenir i que tenen molts d'ells dificultats per parlar en català. No només dificultats, sinó que molts no el parlen. Hem tingut uns governs que han mirat cap a una altra banda, mentre a nombroses escoles i centres d'educació de l'àrea metropolitana de Barcelona i de Tarragona la immersió lingüística feia aigües, on els professors feien cas omís de la immersió lingüística. Uns governs que han permès el retrocés del català, que han permès com les institucions judicials imposessin quotes de castellà, mentre no han estat capaços d'exigir que les pròpies administracions judicials fessin tot el possible que hi hagués una igualtat a favor de la llengua catalana. Com tampoc no ho han aconseguit en el cine, ni en l'audiovisual, ni en tants altres camps. Això sí, han aconseguit ficar un cartell, un cartellet, a cada jutjat que et digui que declarar en català no canvia la sentència. Però llavors et trobes jutges que et diuen que no t'entenen i que, sisplau, canviïs el castellà perquè se n'han de demanar un intèrpret i han de suspendre el judici. O directament et diuen que no tens dret a fer-ho, que això ha passat. Per la qual cosa, fins i tot alguna vegada, servidor ha hagut de presentar alguna reclamació. Governs que no els hi ha importat la llengua i ara ens diuen que volen crear conselleries per la llengua catalana. A bones hores. Ho volen fer quan hem arribat a la situació límit d'un 31% de catalanoparlants habituals. Que tenim un governs que segueixen defensant
que per ser català la gent no cal que s'integri, que tothom és vingut a Catalunya. Discrepo. Per ser català s'ha de sentir català. Per ser de català algú ha de parlar català. Com qualsevol país del món hem d'exigir que qui viu a Catalunya, qui treballa a Catalunya, qui resideix al nostre país i fa vida i té una família, assumeixi com a seva la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. I això no ha de representar que ningú renunciï a la seva llengua, a la seva cultura, a la seva religió, però han de saber la nostra. No pot ser que hi hagi indrets de Catalunya on els catalanoparlants no hi puguem anar i no siguem entesos perquè hi ha castellanoparlants que no els ha donat la gana en 60 anys de dir una sola paraula en català. Aquestes eleccions ens hi juguem molt. De tot cor demano o aconsello a tots els independentistes que aposteu per opcions que realment es preocupin per la identitat nacional, política, cultural i lingüística de Catalunya i dels països catalans. Que no ho feu per aquelles formacions que us diuen que tothom és català, malgrat que arribin, vinguin aquí, no s'integrin, ens donin l'esquena, creïn els seus guetos, hi hagi una substitució demogràfica i lingüística i cultural a marxes forçades en moltíssims barris i ciutats i pobles del nostre país i que ho estan permetent. No doneu cap vot a aquells partits que estan aconseguint liquidar Catalunya des de dins, que han permès el cavall de Troia espanyol i d'altres carregar-se Catalunya des de dins. I ignoreu aquelles persones que us diuen que sou xenòfobs, racistes per defensar la catalanitat. Perquè si nosaltres som xenòfobs i racistes per defensar que Catalunya sigui catalana, que s'hi parli català, que s'hi mantingui la llengua, que s'hi mantingui la identitat, els trets culturals propis del nostre país, llavors tots els països del món són racistes. Tots els països del món són xenòfobs. Perquè tots els països del món, d'una manera o d'una altra, volen que els ciutadans que hi resideixen s'adaptin a les costums, llengua, cultura d'aquell país. I molts ho exigeixen perquè s'obtingui la nacionalitat. No siguem passarells i no ens creiem que som o que hi ha éssers de llum que són millors per viure a Catalunya que els propis catalans. Els catalans ens hem de fer respectar. Catalunya s'ha de fer respectar. Salvem la llengua, protegim la cultura, potenciem la nostra identitat i sortim a totes. Doneu suport a aquells partits que ho defensin. Els que ens han decebut i que ens van dir que farien una cosa que no han fet, jo no els votaria. Sincerament, partits que ens diuen que no investiran un president espanyol i després l'investeixen, perden tota la credibilitat. Partits polítics que ens van dir que votant el 1 d'octubre i defensant les urnes per les quals la gent es va trencar la cara i va enfrontar-se a la policia i van acabar ferits i llavors no van complir, han perdut tota la credibilitat. Van tenir el seu moment el 2017. Van prometre una cosa al poble que no van complir. Ara ens diuen que ho compliran. Perquè ara sí i llavors no. Rumieu el vostre vot i voteu per Catalunya. Voteu aquells que no ens han encara decebut mai. Doneu una oportunitat a aquells que encara no us han decebut mai. Després ja veurem si compleixen o no compleixen. Ens poden decebre, no ens poden decebre. Ho poden fer o no ho poden fer. Compliran el seu programa o no el compliran. Però si no tenen l'oportunitat de demostrar-ho, segur que no ho sabrem mai. Visca la República de Catalunya i Aran.